Aquest estiu, a les zones turístiques de Mallorca i Eivissa tornaran a patrullar policies estrangers. En total, 19 agents alemanys, francesos i italians que col·laboraran amb la Guàrdia Civil per un turisme segur. Pertenezco a la Asociación de Lesionados Medulares, ASPAIN, y la idea es de concienciar a todos los conductores de cuáles son las consecuencias de beber, de correr, de drogar, de ir despistados con el móvil. És el missatge que s'ha donat avui a conductors de Mallorca per tal de respectar les normes i la velocitat permesa al volant. La Guàrdia Civil ha començat aquesta setmana una campanya de controls a les carreteres de tot Espanya. Bon dia. Les Balears assoleixen avui la xifra de 500.000 persones, mig milió, amb la pauta completa de vacunació. Però també la de 112 persones hospitalitzades per Covid és una dada semblant a la registrada el passat mes de març. També es comença a notar la pressió a les UCIs, amb 26 pacients ingressats. El govern assegura, però, que la situació als hospitals encara és bona i no té previst prendre'ns noves mesures fins a l'avaluació de les dades de finals de setmana. 400 contactes estrets de persones contagiades es feren ahir hora baixa en les proves d'antígens a Ciutadella i Maó. D'aquestes, 43 han donat positiu, gairebé un 11%. La incidència acumulada a Menorca, entorn del miler de casos, triplica la de les Balears. La consellera de Presidència del Govern compareix davant el Parlament per defensar la gestió del macrobrot dels viatges d'estudis a Mallorca. Mercedes Garrido anuncia que l'executiu ha recorregut la decisió judicial que no va permetre el confinament forçós dels estudiants. Finalment, 12.000 empreses i autònoms de les Balears, un 10% del total, s'han acollit a les ajudes dels 855 milions d'euros per la crisi derivada de la Covid. Els ajuts estaven oberts en principi a unes 30.000 empreses i negocis, però els problemes amb la tramitació n'havia reduït la demanda. Gairebé 9.000 de les peticions són de Mallorca. Mentre 9 de cada 10 hotels de Menorca ja han obert, l'ocupació no supera però el 70%. Tot i això, el sector se mostra optimista. Segurament és que els missatges dels mercats emissors, com Alemanya o França, aconsellant els seus residents no viatjar a les illes, no s'ha traduït en cancel·lacions. Amb 85 quilòmetres quadrats de superfície, uns 30 quilòmetres de carreteres, l'illa de Formentera, té ara mateix 30 punts de recàrrega per als vehicles elèctrics, tot i que encara 5 no estan en funcionament. Avui el Consell de l'Illa ha presentat aquesta flota de 7 cotxes amb els quals vol fomentar la mobilitat sostenible a la menor de les Pitius. És una manera de moure's que, a més, té altres avantatges, com, per exemple, aparcar gratuïtament a tota Zona Blava o entrar sense pagar al Parc Natural de Ses Salines. I si voleu saber com era a Eivissa abans del boom del turisme, aquestes imatges del fotògraf català Oriol Maspons vos ajudaran a fer-vos una idea. Fins al pròxim setembre podeu gaudir a Vila de 77 fotografies cedides pel seu fill. I els esports, bon dia. La campanya de bonats de la U d'Eivissa ha començat avui i ho ha fet amb llargues cues a Can Misses. Des de primera hora, els aficionats han anat a l'estadi per renovar els seus abonaments. Ho fan amb la il·lusió de veure per primera vegada un equip a Eivissa en què el seu equip a segona divisió. Cap aficionat es vol perdre l'estrena de la UD, el futbol professional. Llevo 4, desde que está en tercera, y este año no podemos fallar. Es histórico. Por el club o lo que sea. Espero esta temporada ver buenos partidos. Que es pugui mantenir aquest equip a aquesta segona divisió, que és algo històric per aquí, per Eivissa, i bueno, per lo menos no patir. Y ya con mucha ganas de que empiece la temporada. El Mallorca ha fitxat porter, defenses i davanters, però no encara migcampistes. Reforçar el centre del camp pot ser ara una de les prioritats de la Secretaria Tècnica, trobar el fitxatge que completi una sala de màquines que ja disposa de l'experiència, bagatge i també ambició de jugadors com Salva Sevilla, Dani Rodríguez Galarreta o Antonio Sánchez. I per ambició la de Joan Lluís Pons, el nostre olímpic del dia, el nedador Solleric s'ha hagut de guanyar el passaport a Tòquio 2 vegades i allà, com a mínim, vol repetir la final que ja va disputar a Rio.